Escoltem veus, busquem relats en primera persona i avui parlem amb un contagiat encara a l'Hospital de Sant Joan d'Alacant. Endavant. Hola, pues mira, soc Luqui i estic a l'Hospital de Sant Joan, així a Alacant, esperant, intentant eixir de tot este problema que ens ha vingut dels coronavirus i tot això. Luqui, conta'ns com creus que et vas contagiar. Com va ser l'hospitalització? Vaig estar a Madrid pues, a començament de mes, des del dia 5 fins al dia 10 de març. I quan vaig tornar, pues, vaig trobar una miqueta que tenia escalofríos, que tenia una miqueta de febre. I, clar, normalment estic amb ma mare, pues vaig pensar que el millor seria pues, aislar-me. Al principi jo pensava, com és possible que me haya contagiat? Però bueno, sobretot per el tema de ma mare, que és una persona major, vaig decidir quedar-me a soles en una caseta de camp. I bueno, vaig telefonar al 112 i van dir-me que anirien allí a fer-me la prova. I bueno, pues bueno, com estava allí en la meva gosseta, tranquil, vaig decidir bueno, quedar-me esperant que anaren a fer-me la prova. I bueno, al principi vaig pensar, bueno, com si jo no fes res per a contagiar-me, és impossible. Portava molt en compte de tocar qualsevol cosa i bueno, pues sempre penses que le passen a los demás, ¿no? I que tu, com va passar-te a tu de contagiar-te, no? I vaig tindre el que és la febre diversos dies seguits i bueno, i al final vaig estar com una setmana i al final, com no va vindre ningú a fer-me ninguna prova, mirava les notícies i les notícies ja veies que estaven saturats, no? Com anaven a fer-te la prova. I com no me trobava malament del tot, pues bueno, pues vaig agarrar el cotxe i vaig decidir baixar a l'hospital. I ja van agarrar-me i van dir-me, va a dins. I ja està. I des d'aquest moment estic així en l'hospital i, bueno, bé, molt bé, perquè porten molt bé les infermeres i tot, els metges, però tinc ganes d'eixir ja i acabar ja amb això, saps? Explica'ns com és l'hospitalització, com et trobes, quins símptomes tens després d'uns quants dies allà. La veritat, jo que pensava també que, com me trobava prou bé, pues que em mandarien a casa en un tractament i per estar aïllat dins de la casa, aïllat i acabar lo que és quarantena o lo que és la enfermedad esta, pues acabar-la dins de ma casa. Esa és la meua idea. Lo que passa que van veure que no necessitava més ajuda per a respirar, per al tema este de la disnea, que al final és lo de la neumonía, que és que no te deixa respirar perfectament, no? I bueno, en este moment sí que me trobe bé, igualment que quan vaig vindre així, però bueno, sí que me note si parle una miqueta o faig una miqueta d'esforç, sí que, no sé si tu no notes una miqueta que me fue una miqueta, te juegas una miqueta, però bueno, no és suficient, o sea, no, jo pensava que no és suficient, bueno, jo pensava que podia anar a casa també, però bueno, el metge van pensar que millor uns dies així, controlant-me i ja ho decidiríem més endavant. Bueno, bé, per mi bé, per mi, bueno, jo lo que m'agradaria és anar a ma casa, claro. Però bueno, si ells pensen que necessito estar més dies així, pues aquí me quedaré bueno, i lo que m'agradaria és que la cama esta que tinc així, pues que la ocupara a lo millor algú que esté una miqueta pitjor que jo, saps? I, bueno, claro, me trobé bé, però bueno, la decisió és dels doctors que tenen que dir-lo. Escoltant em pregunte quines són les mesures de seguretat, és a dir, com gestioneu els contactes amb les infermeres. No sé si és poc més o menys semblant a una pel·lícula l'escenari on vius. Mira, de moment tenim lo que és la porta del baño, la porta del baño la tenim que tenir oberta sempre. No sé per què, bueno, perquè així les infermeres no, no han d'obrir-la en la mà, no han de tocar res. El que intenten sempre és que tot esté fàcil de fer sense tocar, sense tocar.
Y claro, bueno, pues así cuando entren, pues se lleven la roba esta de color verde y portan las escafandras estas de plástico, ¿sabes? Y bueno, pues van con el guants, bueno, van en molt de cuidado, es que claro, no, y cuando acaben de posar, no sé, pues no sé, la medicació o lo que siga, pues se lo lleven tot, amb molt de cuidado també, els guants, són, i sempre us la porta. O sea, no sé, tiene una sensación, yo tengo una sensación como bueno, que son como una especie de bombas perillosas, ¿no? Para ellos, ¿no? Y, y bueno, la veritat que tot això està segur, és de ciència-ficció, no? No sé, nosaltres en el segle XX pensaven en històries d'estes, no? O havien llegit històries d'estes o vist bueno, pues és ciència-ficció totalment. I el que sí que m'agradaria és que fora de ciència-ficció i que passara de veritat i que passara quant abans i quanta menys gent agarre, pues millor, la veritat que sí. Ojalá que acabe pronto y que no faça tant de mal com està fent. Eyo, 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 Abans d'acomiadar-nos de tu i desitjar-te que isques com més prompte millor, et pregunte, és avorrida la rutina? Hi ha molta atenció amb els sanitaris? Com és la rutina en aquest sentit, Luqui? Pues és molt avorrida, perquè, clar, jo entenc a les infermeres també, clar, elles estan assustades també, tota la gent, claro, està assustada perquè té que portar molt de cuidado, ¿no? I és normal, tiene famílies també i collons, és que és un virus molt cabró, ¿sabes? I claro, pues entren així, pues una miqueta a fer la seva feina, però amb rapidesa i cada vegada que entren tenen que llevar-se la roba, tirar-la a l'abroso y claro, pueden no entrar a la habitació, pues també te ho diuen, oye, acosta't aquí a la porta i claro, sí, també és millor per a ells, no tinc problema d'acostar-me a la porta perquè puc caminar i sense problemes, no? Però sí que al final d'estar així, pues bueno, te notes una miqueta pues, que estàs un poco esperant que passi tot això i que les coses vayan millor i una miqueta a vegades desesperat, no? Perquè pues, el que vols que passi ràpidament i que tinguem una vida normal com la que teníem abans, no? Que tampoc li donàvem molt d'importància, però por lo visto era una vida de puta mare. Vamos. Bueno, te dones compte d'això i ja està, que tenen que fer? Pues aguantar i, bueno, m'han trigut un company, ahir per la nit m'han portat un company aquí a l'habitació, però ja no estic a soles.